referèndum. President de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont. Desenes de milers de persones estem aquí per donar la cara, per dir ben clar a tot el món que ens miri. Saben qui som, no ens amaguem, no tenim cap por, no tenim vergonya de dir ben clar que el dia 1 d'octubre ningú ens el prendrà. Nosaltres, avui, tenim la clau de la llibertat d'aquest país. Ja no manen els que creuen que han manat sempre. Avui mana la gent. Avui manem tots nosaltres. El poble de Catalunya ha decidit que ningú ens prendrà el referèndum. Marxa, dreta els teus vestits al que més t'agradi. Que aquesta nit és nostra. Celebrem la victòria. Per començar. Cauran avall